El Partit Popular ha presentat esta setmana la marca Teruel Excelente, un projecte amb el qual es vol convertir la província en un emblema del turisme de qualitat dins de l'Aragó i també a escala internacional. La proposta l'ha donat a conèixer la candidata popular i vicepresidenta en funcions del govern d'Aragó, Mar Vaquero, durant una visita a la comarca del Matarranya. Allí va conèixer el projecte de Somni Fàbric, reconegut en la placa al mèrit turístic 2025. Es tracta d'un allotjament singular que combina disseny, sostenibilitat i respecte per l'entorn, uns valors que volen potenciar amb este pla. Y lo que queremos es seguir potenciando este atractivo turístico. Sabemos que es un sector muy importante para Aragón, muy importante para la provincia de Teruel, porque puede suponer una gran oportunidad para combatir la despoblación, para atraer a nuevos trabajadores a la provincia de Teruel en un sector que estamos convencidos va a seguir en crecimiento. La nova marca pretén agrupar els diferents atractius de la província, des del cicloturisme i el senderisme fins a l'astroturisme, la cultura, les festes tradicionals o infraestructures com Motorland i Dinòpolis. També productes estrella com la trufa, l'oli o el safrà, que s'han convertit en autèntiques senyes d'identitat. Queremos impulsar ese Teruel Excelente con fondos FITE para favorecer el desarrollo de proyectos como en el que estamos viendo hoy de Somni Fàbric, donde hay personas que apuestan poniendo su patrimonio, poniendo todo su tiempo, su también potencial emprendedor y que se pueda replicar en otros lugares. Des del PP asseguren que la iniciativa serà transversal i que totes les comarques participaran en la seva definició. La intenció és que la marca es desplegui de manera progressiva en els pròxims anys i que ajudi a situar Terol en el mapa dels grans destins d'interior. Un pas més, diuen, per a transformar el potencial del territori en riquesa i oportunitats per al conjunt de la província.